des de Junts no hem donat ni donarem mai suport a canvi, a canvi de res. I sembla, sembla ja, ja ho veurem, eh, que després de gairebé un any es comença a entendre. Si el Partit Socialista, si el PSOE, si Pedro Sánchez volen que passin coses diferents, han de fer coses diferents. Això els hi hem repetit des del primer dia. Un cop s'ha retirat la proposta, un cop el govern espanyol, el PSOE, ha retirat aquesta proposta, una proposta que no tenia massa sentit tornar-la a presentar igual que el juliol, que no va tenir els suports necessaris. En tot cas, un cop retirada la proposta, el que haurien de fer és allò que no han fet, que és negociar i presentar una proposta que realment millori la situació de Catalunya, dels catalans, de la Generalitat de Catalunya i també dels ajuntaments de Catalunya. Nosaltres no ens conformem amb olles. Moltes gràcies. Veurem el que negociem, el que parlem, mai ho hem explicat, però sí que hem deixat sempre claríssim que només tindrem els vots de, Catalu de Junts per Catalunya si guanya a Catalunya. Amb una sostre despesa en el que estàvem parlant de 40.000 milions d'euros i 35.000 milions d'aquests 40.000 se'ls quedava l'Estat, no és la millor proposta per per Catalunya. El govern no les ha intenció de presentar quan, una nova proposta? Quan tinguem alguna cosa a explicar, l'explicarem. Ja sabeu que no parlem eh, del tema de les negociacions. Bueno, que hi ha una proposta hi ha una proposta aprovada el 2014 al Parlament de Catalunya, votada també pel Partit Socialista, en el que es proposa que la divisió es faci a un terç. Per tant, a partir d'aquesta proposta aprovada al Parlament de Catalunya, l'acord de Brussel·les deixa molt clar que nosaltres el que venim a defensar són els acords i consensos del Parlament de Catalunya, eh, tenen una bona base eh, amb, la que, amb la que començar. Moltes gràcies et diré el mateix que estic dient a qui em pregunta. Quan hi hagi alguna cosa a explicar, l'explicarem. Moltes, moltes gràcies a tots.